Hola, benvinguts, com sempre, als Singulars, i bon any. Des de la manifestació de l'11 de setembre a favor d'un estat propi, des del no rotund del govern espanyol al pacte fiscal, i sobretot des que la coalició hegemònica a Catalunya abraça i promou el dret a decidir, no hi ha dia en què no s'abati sobre els ciutadans i les formacions polítiques que lliurement volen trencar els lligams amb Espanya tota una sèrie d'amenaces, previsió de calamitats i insults. És a dir, que si existissin les plagues bíbliques, a Catalunya no hi sortiria ni el sol. Sigui com sigui, i a pesar de l'ofensiva barroera contra el dret a decidir i la independència, des d'aquest programa continuarem oferint arguments a favor de l'estat propi i en contra. I ho farem amb convidats molt ben qualificats, com és el cas d'avui. Es tracta d'Agustí Bordes, un català amb passaport canadenc que viu a Ottawa des de fa més de 12 anys, llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona i amb 2 màsters en Gestió i Administració Pública. És conseller principal de Polítiques del Govern Federal canadenc i també és el gestor de participació industrial del programa d'avions caça-bombarders F-35, dins de la Direcció General del Sector Aeroespacial de Defensa i Marina del Ministeri d'Indústria del Canadà. Agustí Bordes explica les seves raons per l'estat propi. I feta la presentació, comencem. Benvingut, senyor Bordes. Gràcies per convidar-me. Gràcies per ser aquí. Molt de gust. Senyor Bordes, jo tinc molta curiositat per saber què hi fa un català amb passaport canadenc, ocupant llocs de tanta responsabilitat en el govern federal del Canadà i, sobretot, com a mànagers dels recursos industrials que el Canadà aporta al caça bombarder F-35. Però no vull que ens passi el que ens passa sempre, que després prenem temps a les magnífiques presentacions que ens fan els nostres convidats. Així que això ho guardarem pel final. D'acord. Sembla bé? Molt bé. Comencem per les seves raons per l'estat propi? Comencem. Endavant. I trobarem aquest punt més endavant. Quan parlem de l'estat propi, estem parlant d'una estructura, l'estat, que és una eina que ha de ser útil a la població. Les estructures d'estat han de ser útils a la població, no pas a la inversa. Per tant, hem de veure què ofereix actualment l'estat espanyol al poble de Catalunya. Si em permet, una de les grans preguntes que es repeteixen és què s'esdevindrà aquest any? Què s'esdevindrà l'any vinent? Hi haurà una fi a aquesta gran recessió espanyola. Si ens fixem en el gràfic, la corba de davant és l'evolució real del producte interior brut a l'estat espanyol. La blanca, eh? Aquesta. El més clar. La més clara, efectivament. Però al mateix temps ens hem de preguntar, quan l'estat espanyol actualment està prometent, està fent una previsió de creixement, ens els podem creure? I llavors hem de mirar què s'ha esdevingut any rere any a l'hora de presentar els pressupostos de l'Estat, que són la llei més important de l'Estat espanyol. I quines són les previsions que havien inclòs en aquesta llei. I si veiem la línia de darrere, podem veure com de forma sostinguda, repetida, iterada, hi ha hagut un excés d'optimisme. I aquest excés d'optimisme és quelcom que sembla repetir-se a partir d'aquest any 2012. Si veiem les previsions que ha fet l'estat espanyol, ens adonarem que de 2012 a 2013 l'estat espanyol preveu que hi haurà una lleugera caiguda i que a partir de l'any 2014 hi haurà creixement. Però la realitat és que no hi ha cap grup d'analistes internacionals que coincideixi amb aquesta previsió. En realitat, he agafat una previsió de Goldman Sachs, que no és la més pessimista, perquè no fos dit, sinó que veiem que aquest any 2013 la recessió continuarà al mateix ritme de 2012 o potser més, i a partir de l'any 2014 encara hi haurà recessió. Per tant, si veiem aquest gràfic, ens adonarem que hi ha no la gran recessió espanyola, sinó que entrem en un marc de depressió. Senyor Bordes, això, com es diu en castellà, aquest optimisme del govern espanyol, com es diu en castellà, menteixen a sabiendes?
com a mínim coneixen que les previsions que estan fent no són realistes. A partir d'aquí, cadascú ha de buscar el qualificatiu que cregui convenient. Efectivament, si un veu aquesta àrea entre l'evolució real de l'economia i el que any rere any, de forma acumulativa, ha fet el govern de l'estat espanyol, ens adonem que aquesta diferència és precisament el que podríem atribuir a la pèrdua de credibilitat. Vostè ocupa un lloc important, ja ho hem dit, en el govern federal del Canadà, i el Canadà crec que ningú discutirà que possiblement és el primer país del primer món. Alguns observadors pensen així. D'acord. Aquests governs del primer món actuen de la mateixa manera? Li puc dir que, com a mínim, les previsions que s'inclouen en els pressupostos tendeixen a coincidir amb les que fan el Fons Monetari Internacional o altres organismes internacionals. Aquesta variació entre la previsió de l'estat espanyol, per exemple, per aquest any 2013 en què ens trobem, i la que fan els altres analistes, és molt exagerada. És més del triple de decreixement del que preveu l'estat espanyol comparat amb el que fan els analistes internacionals. Si fos d'unes dècimes no seria tan important, però estem veient una diferència abismal. Vostè sap que a l'estat espanyol hi ha molts bons economistes. Sí. No serà perquè no hi hagi bons economistes. Efectivament. I en el govern espanyol hi ha una legió de funcionaris calculant les dades econòmiques. I el mateix podríem dir de la Generalitat. Efectivament. A què ho imputa vostè, això? A una intencionalitat política? Hi ha d'haver algun tipus d'intervenció política, perquè des d'un punt de vista tècnic no és normal que hi hagi un diferencial tan accentuat. I això, a nivell internacional, fa mal? Efectivament, perquè a l'hora de fer les previsions de creixement, també s'han d'associar les previsions de dèficit públic. També s'han de fer les previsions de l'evolució de l'atur. Amb aquest escenari que preveu, per exemple, Goldman Sachs, és evident que hi haurà un increment d'atur. Habitualment no hi ha un mètode específic, però necessites un creixement del 2% per començar a crear ocupació. Neta. Neta. I aquí veiem que, com li comentava, estem entrant en un escenari de depressió, amb un atur que sobrepassarà el 27%, probablement. El 27%, que això ens situaria per sobre de 6 milions, no? Per sobre de 6 milions i el país amb una taxa d'atur més elevada del món occidental. Del món occidental, eh? Del món occidental. Comparable amb alguns països del tercer món. Bé, Espanya ocupa llocs importants, també és el país on es paga el rebut de la llum més car. Per això potser deu ser pel clientelisme que hi deu haver entre els grups polítics i els grups empresarials i una certa relació incestuosa que es produeix, que vostè pot veure, doncs, on van a parar els polítics d'aquest país, oi? No acabarem la presentació. Continuem. No acabarem la presentació. Simplement voldria fer referència a uns quants factors. Vostè veurà que hi ha una voluntat per part del Ministeri d'Afers Estrangers espanyols de dir que la marca Espanya és una marca de prestigi. Mai no ha estat millor. És una marca que ven. La realitat, però, és que a nivell internacional, i si vostè llegeix la premsa internacional i no pas la premsa de l'altiplà castellà, a Madrid, l'estat espanyol ha esdevingut un sinònim de fragilitat, incertesa, incompetència i precarietat. Li faré referència a les eleccions presidencials dels Estats Units. Tant Mitt Romney com Barack Obama van fer referència a l'estat espanyol com l'exemple a no seguir, l'exemple més negatiu, cosa que en unes eleccions presidencials americanes no s'havia produït d'ençà que Reagan parlava de la Unió Soviètica. Ja, però vostè que ara mateix s'ha referit als exmandataris que ingressen en els consells d'administració de concessionàries i d'empreses elèctriques, etc. Aquestes persones venen a la població una altra imatge d'Espanya. Bé, és una imatge, com li deia, de l'incest corporatiu, del nepotisme, del tràfic d'influències. És una imatge trista, mediocre, i, de fet,
Això sí que ho coneixen fins i tot la població de l'estat espanyol. Ningú es pot sorprendre. Hi ha escàndols a dojo i sembla que hi ha necessitat de crear un règim d'incompatibilitats que previngués precisament aquest tipus de conductes. Això no es produeix. Fixi's, a més, que parlant de la marca Espanya, si vostè llegeix l'article 56 d'aquesta Constitució espanyola, que ha esdevingut un tòtem quasi bé religiós per la mateixa gent que en el seu moment va votar-hi en contra, si vostè es fixa en aquest article, diu que el símbol de la unitat i permanència de l'estat espanyol és la figura del rei. I, com vostè sabrà, la premsa internacional no deixa en bon lloc, per exemple, el cap d'estat. Ja no es tracta que el rei vagi a la Federació Russa a caçar ossos que han estat intoxicats amb vodka i mel, ni que vagi a Botswana a caçar elefants en companyia de princeses alemanyes. No es tracta d'això. Es tracta, sobretot, d'explicar el com és que un gendre del rei ha pogut entrar en activitats obertament il·legals i que, en comptes de ser la Casa Reial la que va conduir aquestes iniciatives i portar-les a la Fiscalia, sembla que el consell que es va donar, encara s'ha de demostrar en un judici, és enviar el gendre a Washington, que és quelcom completament sorprenent, per dir, com a mínim. Passem al següent punt, l'autoritarisme espanyol, l'actitud davant la proposta de referèndum. A la Federació Canadenca es pot fer un referèndum a Quebec. S'ha fet 2 vegades. Al Regne Unit també hi ha la possibilitat de fer el referèndum amb Escòcia, l'any 2014. Hi ha flexibilitat, hi ha cultura democràtica. Si es defensen les idees de forma democràtica, pacífica, constructiva, hi ha la possibilitat de votar. L'estat espanyol denega aquesta opció. Això és mostra d'una manca de cultura democràtica. La recentralització. Fixi's que si algú fos una mica clarivident, hauria intentat des de Madrid arribar a acords amb Catalunya. Però quan es va proposar l'Estatut no es va arribar enlloc. Quan es va proposar el pacte fiscal no es va arribar enlloc. La porta sempre era tancada. I actualment, en comptes d'intentar fer minvar aquest moviment que ha esdevingut majoritari a Catalunya a favor de l'estat propi, es vol recentralitzar l'ensenyament, es vol recentralitzar l'espai econòmic amb iniciatives que en diuen de mercat únic, i això demostra la seva manca de mà esquerra, la manca de voler arribar a acords, a pactes. I finalment, veiem que hi ha una conducta oberta, explícita, d'asfíxia financera premeditada de la Generalitat de Catalunya. Els farmacèutics no tenen diners. Les classes augmenten amb nombre d'estudiants. Les cues a l'ensenyament i a la sanitat, particularment, s'estan extendent. Per què? L'estat espanyol està escanyant financerament la Generalitat de Catalunya. Perquè encara que Catalunya generi tants recursos fiscals, no retornen a Catalunya. I aquest cas de dèficit fiscal ha esdevingut, a nivell internacional, quelcom únic quasi bé, a un nivell i una intensitat i una durada en el temps extraordinària. Per tant, no se n'amaguen, ja no se n'amaguen, i això és preocupant. Fixi's un dels projectes que parlen, que és Madrid 2020 com a ciutat seu dels Jocs Olímpics. I simplement volia llegir aquesta cita de Mario Monti, que el primer que va fer quan fou nomenat primer ministre italià va ser dir: hem arribat a la conclusió unànime que el govern no creu responsable assumir la garantia dels Jocs Olímpics de 2020 a Roma en les actuals condicions financeres d'Itàlia. Madrid encara continua amb aquesta follia, amb aquesta voluntat d'organitzar uns Jocs Olímpics, quan si precisament hi ha quelcom evident a Madrid és un excés de capital públic en matèria d'infraestructures. Si les autopistes estan fent fallida, el darrer que s'hauria de fer és invertir encara en més infraestructures públiques que costaran de mantenir i que s'hauran d'abandonar. Fixi's que durant aquesta campanya electoral es va voler destacar el fet que, si Barcelona va tenir Jocs Olímpics, és just que Madrid tingui Jocs Olímpics i els catalans recolzin, en matèria d'infraestructures, la inversió a Madrid. La realitat, però, és que si vostè agafa els pressupostos del Ministeri d'Obres Públiques, Transport i Medio Ambiente, la inversió que es va produir de l'any 83 fins l'any 94, que inclou les inversions pels Jocs Olímpics de Barcelona, la mitjana per persona
a Catalunya comparada amb l'Estat va ser del 60%. A Madrid, durant aquell període, que per cert va ser capital cultural europea l'any 92, van arribar al 90%, i Sevilla i Andalusia van arribar al 118% de mitjana. Fins i tot durant aquell període. Per tant, aquest argument de dir si els catalans van pagar o si els madrilenys van pagar pels Jocs Olímpics a Barcelona és just que hi hagi corresponsabilitat, no és cert. Simplement no és cert. Finalment... Perdoni, sap el deute de l'Ajuntament de Madrid? Deu ser uns 7 miliards d'euros, 7.000 milions. Entre 6.000 i 8.000 milions d'euros. Efectivament. Sap qui ho acabarà pagant, tot això, no? Tots. Tots. Li parlava dels Jocs Olímpics, però no vull tampoc parlar d'història passada, sinó de la més recent. Què es va esdevenir l'any 2011 respecte als pressupostos de l'Estat, que, com li deia al principi, és la llei més important que s'ha d'aprovar en un Estat? Respecte a les partides d'inversió pública, hem analitzat quin és el grau d'inversió i el grau d'execució de les inversions que estaven programades segons els pressupostos. Vostè sap que hi ha unes negociacions abans dels pressupostos, que llavors si s'aconsegueix una miqueta més de percentatge, els partits, qui siguin, ho mostren com un gran èxit per a la població catalana. No serveix de res si vostè no es fixa en l'execució, en la liquidació d'aquests pressupostos. Què es va esdevenir l'any 2011? Catalunya va rebre, amb prou feines, una mica més del terç del que estava previst de construir. Vostè diria, potser és que és la crisi, però si vostè analitza què es va produir a Madrid, van passar amb un 11%, el 111% del que tenien previst. I la gran guanyadora fou Aragó, que va aconseguir un 120%. Senyor Bordes, aquestes dades són molt clares. Sí. No sé si ho serà tant, aquesta pregunta. Aviam. Vostè creu que això, reiteradament, és premeditat? És a dir, es buscaria l'empobriment? Es buscaria la pèrdua de competitivitat de Catalunya? Crec que es pot fer aquest argument de forma convincent. Deixi'm donar-li 2 exemples. A Catalunya tenim infraestructures que han quedat obsoletes. No és just que a Sant Feliu de Llobregat hi hagi un pas a nivell en el que en els darrers 30 anys han mort 27 persones. Un pas a nivell en una ciutat amb la densitat de Sant Feliu de Llobregat és inacceptable. També és inacceptable que la Nacional 2, entre Tordera i Massanet, tingui l'índex de mortalitat més elevat entre les carreteres de Catalunya, amb 70 morts en els darrers 4 anys. Vostè creu que si aquesta carretera, la Nacional 2, connectés, fos la carretera de Burgos que connecta el centre de Madrid amb el barri de la Moraleja, no s'hauria desdoblat? Oh, i tant que l'haurien desdoblat. Però per Madrid, Catalunya continua sent un problema perifèric, un problema provincià. No hi ha justícia. No és just que 70 famílies o més hagin perdut éssers estimats perquè no s'han fet les infraestructures necessàries. És un escàndol. Si analitzem el per què l'estat espanyol es comporta de la manera que es comporta, vostè ha de recordar que el 70% del deute de l'estat espanyol no és de les comunitats autònomes, és del govern central. I llavors la gent es pregunta, com és que l'estat espanyol continua amb les mateixes polítiques i com és que hi ha una despesa, per exemple, en defensa, que està fora de control. Fixi's que mentre reduïen les partides pressupostàries... En defensa? En defensa, però mentre reduïen les partides pressupostàries relacionades amb l'estat del benestar, l'any 2011 es va augmentar la inversió en equipament militar un 2,5%, trencant la tendència de reduccions pressupostàries. I aquest any 2012, un cop ja s'havia iniciat l'execució del pressupost, es va augmentar el pressupost de defensa un 28%. Un què? 28%. Un 28%? Un 28%. Mentre passa el que passa en els hospitals i a les escoles... Perquè són comunitats autònomes els que apliquen aquestes polítiques. Per tant, el que es vol fer... Un 28%? Un 28%. Per què han comprat? Un portaavions? No, han comprat equipament. Això són ordres, els equipaments militars, durant anys.
Però fixi's que ha arribat un punt absolutament inexplicable. Hi ha ordres, han demanat 87 avions Eurofighter. 87? 87, però també han demanat 45 helicòpters NH-90. Però és que també han demanat 235 tancs Leopard. Però què volen, anar a l'Àfrica Corps? Jo no ho sé, volen fer la divisió azul, no sé què volen fer. Però tenen un equipament que no serveix de res. Tot aquest equipament... A veure, un moment, ara, sense cap mena d'ironia ni broma. No serà perquè els obliga l'OTAN? No. Fixi's que el que volen fer és protegir la indústria armamentística amb seu principalment a Madrid, Andalusia i Galícia. Quines són les tres grans companyies? Airbus Military, Naventia i Indra. Aquestes són les tres empreses líder. Per què han de continuar invertint? Perquè la despesa militar és l'única despesa que, segons els acords internacionals de comerç, permet el que en diuen contraprestacions industrials. Vostè es gasta 100 milions en un avió i la companyia que li ven aquest avió ha d'invertir 100 milions en l'economia local. Però, esclar, fixi's en la distribució geogràfica d'aquestes tres grans companyies. Vostè té Alcobendas, Madrid, Getafe, San Fernando de Henares, Torrejón de Ardoz, i llavors San Pablo, Sevilla, que també fa parts d'avions. És que l'escàndol i el volum d'aquesta despesa és inexplicable, però fixi's que les empreses militars espanyoles han rebut 14 miliards, 14.000 milions en crèdits tous per tal de funcionar per part del Ministeri d'Indústria. I a vegades culpem els espanyols d'aquestes coses. Però vostè recorda, per exemple, 4 ministres d'Indústria? Eren ben catalans. El senyor Clos, el senyor Montilla, la senyora Virulés i el senyor Piqué. Ells són responsables d'aquests crèdits que es van donar a l'empresa militar espanyola. No van fer res per canviar-ho. I fixi's que això podria dir, és que jo ho estic exagerant, això. Voldria que llegís el que va dir Constantino Méndez, que era secretari d'Estat de Defensa, l'octubre de 2010, en seu parlamentària. Amb la senyora Chacón. I ara li explicaré el per què em sorprèn que fos amb la senyora Chacón. Diu, les forces armades espanyoles no haurien d'haver adquirit sistemes d'armes que no s'utilitzaran per escenaris de confrontació que no existeixen i, el que és més greu, amb diners que no teníem llavors ni tenim ara. No m'ho puc creure. Senyor Bordes, Això... sort que vingui vostè del Canadà perquè pot veure aquestes coses des de la distància. Fixi's una cosa, si em permet una reflexió. La ministra de Defensa era la senyora Chacón, que tendeix a presentar-se com la princesa del poble. Algú que veritablement li importen les polítiques socials. Sap quin deute va deixar al Ministeri de Defensa, la senyora Chacón? 37.000 milions d'euros. 37 miliards. Però, a veure, però potser aquest deute és arrossegat d'altres legislatures. Exacte. O compromisos d'altres legislatures. Però va fer alguna cosa per tal de reduir aquests compromisos? No. Això ve del temps d'Aznar, quan tenia ambicions... Home, Espanya participava en la coalició internacional pel bé comú. Exactament. Però què es va fer? Es va comprometre massa despesa, massa deute. I ara tindran un equipament que no seran capaços ni de mantenir, perquè és molt car mantenir. Imagini's, un avió Eurofighter... Aquest és l'Eurofighter? M'imagino que sí. Són 136 milions d'euros per unitat per desenvolupar-lo i construir-lo. Quant? 136 milions d'euros. El pressupost de Càritas... Perds una joguina d'aquestes i perds 136 milions. 136. Però li donaré una comparació perquè la gent ho entengui. Càritas, a nivell de l'estat espanyol, té un pressupost anual de 250 milions d'euros i ajuda a desenes de milers de famílies l'any. El preu d'un avió i mig, o de 2 avions, si ho vol arrodonir, seria suficient per doblar el pressupost de Càritas. Això és un escàndol, i això és el que hauria de respondre la senyora Chacón. La senyora Chacón o qualsevol titular del Ministeri de Defensa. Com per exemple el senyor Morenés, actualment. Què caldria fer per l'estat espanyol? Com es pot resoldre aquesta situació? Primer de tot, l'estat espanyol ha de demanar el rescat. Si veritablement l'estat espanyol creu que els costos de finançament són massa elevats, hi ha una prima de risc
que estarà entre els 350 punts bàsics fins als 400 de moment. Cal assegurar-se que aquesta prima de risc baixarà. Cal demanar un rescat. Segon, hem vist que aquest últim any de govern de Mariano Rajoy ha estat un desastre. Caldria un tecnòcrata, com Mario Monti. No podem tenir un Berlusconi a l'espanyola. Cal tenir algú tècnic que sàpiga retallar administracions. Per exemple, algú ha de donar explicacions del per què es van crear comunitats autònomes uniprovincials. Té sentit que Cantàbria tingui poder legislatiu i un pressupost sencer? Té sentit que La Rioja en tingui? Té sentit que Múrcia tingui una comunitat autònoma? És un desgavell, no té cap sentit. Però jo crec que serà a partir que hi hagi un estat català quan l'estat espanyol finalment prendrà nota i començarà a implementar aquestes mesures de canvi substancial. Vostè ha portat el tema del tecnòcrata i ara potser sortiríem d'aquí i a mi em sap greu perquè ja sap que sempre anem en contrarrellotge, no? Sí. La figura del tecnòcrata, vostè troba, ja que hem dit que viu al Canadà i és del govern federal del Canadà, és acceptable des del punt de vista democràtic que una persona no elegida faci de primer ministre? Des del punt de vista democràtic, Crea problemes de legitimitat, no li nego. Però vostè creu que un tecnòcrata hauria llançat els diners com es va fer amb Bànquia? No ho sé, perquè, no ho sé, però el tecnòcrata no és un robot, el tecnòcrata té ideologia. I té unes obligacions a complir davant el que seria la Unió Europea, el Banc Central Europeu, i tindria davant el Fons Monetari Internacional una responsabilitat. Per tant, sí, es crea aquesta tensió, sí, és negatiu per a la democràcia, però vostè ha vist com ha funcionat tant el darrer govern Zapatero com el govern Rajoy. Ha dit Bànquia, i deixi'm ficar-li aquí Caixa Catalunya, ho dic perquè moltes vegades només centrem com si les coses... No, Bànquia o Caixa Catalunya. O Caixa Girona, o totes les que hi hagi. Efectivament. Perquè Bànquia és el mascaró de proa. Sí. Però no hi ha proa sense vaixell. I les caixes catalanes hi han jugat aquí, I han perdut. I han perdut. I han perdut. I per mi és particularment dolorós. Jo vaig créixer a l'ombra de la Caixa de Sabadell. Ja és història. Fixi's que volia també fer referència a altres iniciatives que s'han parlat. El règim tributari de la Societat d'Inversió de Capital Variable. Habitualment són un mínim de 100 membres, però fixi's que un 1% que es paga actualment es podria incrementar. Llavors, a més d'això, tingui en compte per això que no es pot incrementar de forma radical, perquè si no tindria l'efecte de Depardieu. La gent agafaria la SICAV i s'aniria a Luxemburg, cosa que cal evitar. L'impost de successions, sí, cal tornar-lo, però cal tenir en compte una cosa. Ja que són les autonomies, i la majoria d'autonomies tenen problemes financers, el més lògic és que totes les autonomies incrementessin l'impost de successions de la mateixa forma perquè no hi hagués competència fiscal entre les diferents comunitats autònomes. Indispensable, l'inversió en formació laboral. La Generalitat ha tingut problemes per rebre els fons per finançar les polítiques actives d'ocupació. I això és inacceptable, perquè si no ens podrien trobar com el nord d'Anglaterra, on ja porten 2 generacions consecutives de persones, de famílies, que no han tingut accés a un lloc de treball digne o estable. L'exempció de cotització per a nous treballadors contractats i trets a l'atur. Aquesta podria ser una bona mesura per accelerar la contractació. No sé si hi ha plans en aquest àmbit i sobretot la lluita contra l'economia submergida i el frau. L'estat espanyol i Catalunya són societats corruptes. Els polítics són corruptes? Potser sí. Jo diria que hi ha evidències. La societat per això és corrupta i hi ha incompliments de la llei. Jo particularment no sóc partidari que hi hagi massa lleis. El que sí que vull és que hi hagi lleis i que es compleixin. I fixi's, només venint aquí a Sant Joan d'Espí, he vist 3 infraccions brutals de trànsit, amb converses amb gent, accepten el fet que pirategen cançons, baixant-se-les d'internet, i això també és corrupció. Això també demostra un tipus de moralitat laxa, una moralitat que, si és que hi ha impunitat, tendeix a perpetuar-se. És a dir, que tenim un problema de valors. Un problema de valors
i de com s'implementen aquests valors. Llavors, fixi's què és el que voldria parlar. El principi de subsidiarietat, que a vegades es parla, i la gent li sona una mica xinès, és quan la presa de decisions s'hauria de fer en l'esfera més pròxima a l'objecte del problema, perquè llavors s'assoleix eficàcia, proximitat i legitimitat. El problema a la Unió Europea és que els mal anomenats estats-nació han esdevingut andròmines, han perdut la capacitat i han perdut també els atributs que tenien històricament. Ens trobem amb uns estats que sols no poden gestionar els grans reptes internacionals, ni terrorisme, ni política mediambiental, i a nivell europeu no tenen tampoc ja control sobre la política monetària i tampoc la política sobre comerç i negociacions de comerç internacional. Per tant, si mai hi ha hagut un escenari favorable a l'emergència d'estats dins de la Unió Europea per facilitar l'Europa federal, és aquest moment. I fixi's que qui s'oposa a l'Europa federal són precisament els estats-nació, que en teoria són els que haurien de construir-lo. És una situació paradoxal, per dir el que és com a mínim. La Unió Europea actua exclusivament quan la intervenció a nivell de la Unió Europea resulta més eficaç. Aquest és el principi que s'hauria de mantenir. En matèria de canvi climàtic, és la Unió Europea que podria ser un bon interlocutor a nivell global. I a nivell de comerç internacional, com veurem més endavant, és la Unió Europea la que negocia en nom de tots els centenars de milions d'europeus. Fixi's que es pregunta a vegades quin és el pla que hi ha per l'estat català. I durant aquesta campanya electoral que hi va haver a Catalunya es va propagar la por. Barcelona esdevindria una mena de Corea del Nord, aïllada d'Europa, sense l'euro, sense cap mena d'accés. La realitat, però, és que es pot entendre la inclusió de Catalunya com una ampliació interna. No s'ha fet mai. I el més trist és que quan l'estat espanyol va fer un pronunciament més seriós sobre el tema, va voler citar el cas d'Algèria, una colònia. La senyora vicepresidenta del govern espanyol va citar com a precedent el cas d'Algèria. Fins i tot persones moderades com Miquel Roca i Junyent van denunciar aquest tipus de conductes com a inacceptables, com un error. Però, de fet, confirmen la visió que tenen de Catalunya. El senyor Peces Barba va dir que, en comptes de quedar-se en Catalunya, s'haurien d'haver quedat en Portugal durant la guerra de 1640. Bé, aquest tipus de plantejament sembla que continua ben viu a l'estat espanyol. És inacceptable que es compari Catalunya amb Algèria, entre altres coses perquè és Àfrica o perquè veritablement entenen que Catalunya és una colònia. I l'exgovernador civil Martín Villa amenaçant el president Mariano Rajoy per si fa alguna concessió fora de la Constitució a Catalunya. És una mena de situació que només s'entén per la manca de valors democràtics. Només així es pot entendre. Per tant, el pla més viable per vocació europea, per facilitat, per intentar mantenir el funcionament de la Unió Europea, és que Catalunya continuï dins del marc de la Unió Europea i recordi una cosa important. Mantenint Catalunya dins la Unió Europea, qui surt guanyant és la Unió Europea. Perquè si no parlarem ara del pla B. Tingui en compte que Catalunya, siguent part de la Unió Europea, serà un contribuent net al pressupost de la Unió. Per tant, contribuint al pressupost de la Unió, serà un país solidari. Ara bé, no serà aquesta disbauxa que anomenen solidaritat, sinó que hi haurà un control i Barcelona, juntament amb Brussel·les, podrà codecidir allà on convingui. Però cal tenir en compte que a vegades es diu que és la Unió Europea que faria un gran favor acceptant Catalunya. No. Catalunya aporta a la Unió Europea. Fixi's, i ara parlem del que s'està esdevenint a nivell de la Unió Europea. Aquí tenim uns codis de color. Veu que aquesta zona blavosa d'aquí és la zona on hi ha regions competitives i generadores d'ocupació. Quines són les zones més problemàtiques? Tenim, doncs, Gal·les, Cornualla, Portugal, al sud de l'estat espanyol. Pot fer zoom in, eh? Com vostè veurà, hi ha les zones menys desenvolupades, Gal·les, Cornualla, la zona de Portugal, al sud de l'estat espanyol, Sicília, Calàbria, i aquestes són zones que necessitaran l'aportació solidària de la resta d'Europa. Ara bé, amb condicions, amb un seguiment i amb transparència.
L'altra zona que necessita finançament és tota l'Europa de l'Est. I tingui en compte que aquesta zona, comparada amb aquestes altres zones del sud d'Europa, és molt més pobra. Per tant, necessita la Unió Europea mantenir Catalunya per les aportacions que podria fer. Aquest és un punt important a recordar. Què hauria de fer l'estat espanyol? Perquè si mirem els pressupostos anteriors, hi ha diferents partides que caldria revisar. M'imagino que aquest any la revisaran, ja finalment. Quant costa el carbó? 1.779 milions d'euros per mantenir aquestes explotacions mineres que no són rendibles. L'estat espanyol té una xarxa d'autovies molt important. Només implementant un sistema d'eurovinyeta a totes les autovies de l'estat espanyol es podrien recaptar 3 miliards d'euros, 3.000 milions d'euros. Es podria reduir el 50% de les forces armades espanyoles, ja que el Ministeri de Defensa deu gairebé 40 miliards d'euros. 40.000 milions, sí. Com li comentava. Es podrien privatitzar les empreses estatals, l'agència EFE, loteries, AENA es podria dividir i fer que l'aeroport de Barcelona competís a Madrid i que l'aeroport de Barcelona competís a Milà i, per tant, es podria aconseguir que finalment l'aeroport de Barcelona fos competitiu a nivell europeu i pogués ser l'aeroport de referència a l'Europa meridional. Recordi una cosa, l'aeroport de Barcelona hauria d'haver estat connectat amb el tren d'alta velocitat, però això no es va produir. L'any 2001, ara ja fa 12 anys, el senyor Josep Piqué, que paradoxalment ara té relació amb Vueling, va ser que seria inadequat que l'aeroport de Barcelona tingués una connexió directa amb l'AVE. Per què? Perquè crearia un greuge comparatiu amb altres aeroports. El missatge era clar, no volien que l'aeroport de Barcelona fos més competitiu que Madrid-Barajas. Aquest era el missatge que hi havia. I la desaparició del subsidi d'atur per als eventuals del règim especial agrari, el que encara diuen per alguns, però que costa 750 milions d'euros. És un escàndol. Tirant endavant, veurem quin és l'escenari B. Si Catalunya veritablement, encara que sigui altament improbable, si Catalunya fos exclosa de la Unió Europea, què hauria de fer? Simplement negociar la seva adhesió al sistema EFTA, que és l'Associació Europea de Lliure Comerç, i llavors l'European Economic Space, que seria l'Espai Econòmic Europeu. Recordi que Catalunya ja té un compliment de la legislació europea i l'única cosa que es produiria aquí és que, per exemple, en agricultura i pesca no hauria de seguir les directrius europees. Però per la resta compliríem tots els protocols. Hi hauria llibertat de moviment, de capitals i mercaderies. Per tant, aquest escenari facilitaria precisament que Catalunya fos una part integrant d'aquesta gran xarxa europea d'intercanvis comercials. Recordi que l'estat espanyol no es podria oposar, no tindria poder de veto, perquè les negociacions comercials les porta la Comissió Europea. I un cop es negocia un acord de lliure comerç, s'aprova per majoria qualificada. Per tant, no hi ha d'haver unanimitat necessàriament. Per tant, l'estat espanyol no podria bloquejar aquesta segona opció, que comportaria, entre altres coses, que Catalunya no hauria de portar fons de solidaritat a la resta d'Europa. Per tant, qui perdria seria la Unió Europea. Aquest és el punt que dèiem, els tractats diuen que els acords bilaterals sense institucions comunes no exigeixen unanimitat, sinó una majoria qualificada. Però també s'hi hauria d'afegir que una Catalunya com la que acaba de descriure vostè, sense ser a la Unió Europea, doncs possiblement el seu PIB no seria el que és durant uns anys. No, perquè el que són els intercanvis comercials no serien interromputs. Sí, però vostè, per exemple, aquest escenari, el pla B, no? Em sembla que li deia, evidentment que implica que tu no has pogut entrar a la Unió Europea perquè Espanya et veta. Però no tindria efectes pràctics, cap conseqüència econòmica important. Recordi, en tot cas seria positiu, perquè Catalunya seria contribuent neta a l'aportació dels pressupostos de la Unió Europea. No, potser no m'explico bé. D'acord. En cas que vostè, per exemple, imagini's, es fa una consulta i el resultat surt positiu, sí, a la independència. Aleshores, Espanya veta l'entrada de Catalunya a la Unió Europea. Un escenari altament improbable. Bé, si es produís. Si es produís.
Aleshores, a Catalunya li queda una sortida, que és aquesta, el Pla B que vostè exposava. Sí. Això, evidentment, implica que hi ha una relació comercial entre Catalunya i Espanya, Sí, que no es pot efectivament. ignorar. Efectivament. I que això, evidentment, Espanya actuaria en contra d'aquesta relació comercial, dic, suposo. Podrien intentar-ho, però no podrien implementar-ho. És a dir, quan hi ha un referèndum, no necessàriament la independència es proclama l'endemà del referèndum, sinó que hi ha un període de transició en què es negocia quina part Catalunya hauria d'assumir del deute, si és que li toca cap part, perquè, esclar, si l'estat espanyol bloqueja l'accessió de Catalunya a la Unió Europea, per què Catalunya hauria d'acceptar cap part del deute espanyol? Aquesta és una de les eines de negociació que tindria a l'abast el govern de l'estat català. L'altra cosa que cal tenir en compte és que en el moment en què l'estat espanyol suposa aquesta possibilitat, Catalunya podria haver començat ja, i ara hi ha d'haver ja una Conselleria de Relacions Exteriors, les negociacions per tal que, si es vol, a mitjanit d'un dia específic, quan es proclami la independència de forma oficial, Catalunya ja formés part d'aquest espai econòmic europeu. No hi ha Conselleria d'Afers Exteriors, eh? Encara no, però crec que faran les modificacions legislatives perquè així sigui, oi? No ho sé, Esperem-ho. no ho sé. Esperem-ho. I llavors, continuarem. Per què creiem que Catalunya és un país competitiu? Per què pot ser líder de l'Europa mediterrània? Bé, això no ho diem, no ho dic jo, no ho diu vostè, sinó que, per exemple, si ens fixem en el que diu el Financial Times, en la seva unitat d'anàlisi d'inversió estrangera directa, Catalunya és l'únic país de tota la Unió Europea que encapçala el rànquing. Si vostè es fixa en el rànquing per regions, en l'Europa meridional encapçala el rànquing tant de potencial econòmic com de potencial per inversió estrangera directa. Veurà que hi ha altres regions, altres zones de la Unió Europea que encapçalen o bé una o l'altra, i això està dividit en Europa meridional, Europa occidental, Europa de l'Est i Europa septentrional. Catalunya és l'únic país que encapçala totes dues, però el que és millor, Barcelona, com a ciutat, i dins del context de l'Europa meridional, també encapçala aquest rànquing. Com li deia, el que la Unió Europea no voldria pas és que Catalunya fos part d'aquest espai econòmic europeu i no fos part de la Unió Europea. Per què? Perquè si es fixa, Suïssa i Noruega, que són dos dels principals països que comercien amb la Unió Europea, es troben fora i tenen una importància molt significativa, molt per damunt de la dimensió dels altres països. Catalunya, així mateix, cal tenir en compte que exporta, per exemple, el doble que la Comunitat de Madrid. Catalunya és la màquina exportadora de l'estat espanyol. Catalunya és, per tant, una joia de la corona que la Unió Europea no podria perdre. La Unió Europea vol que els suïssos i Noruega ingressin a la Unió Europea. Hi ha hagut referèndums, però les poblacions respectives han rebutjat aquesta possibilitat. Per tant, tingui en compte allò que li deia. És la Unió Europea la que surt guanyant, tenint Catalunya dins del seu context. Finalment, una reflexió final. Quan a vegades es parla del dèficit fiscal, hi ha qui fa unes matemàtiques fàcils i diu és que si hi ha un dèficit fiscal del 8% i, per exemple, el cost de tenir un estat propi, si fem referència a estudis com, per exemple, de Marta Espasa i Núria Bosch, ve a ser d'uns 3.000 milions, d'uns 3 miliards d'euros addicionals als pressupostos que ja té la Generalitat, doncs creixeríem un 7% més. Això no és necessàriament així. Quan un estat té iniciatives d'estímul fiscal, per exemple, es calculen el que són els multiplicadors fiscals. Per tant, si vostè ha de fer una política d'estímul fiscal i ha de posar diners en l'economia, però els ha d'agafar en préstec, tindrà un impacte més moderat perquè, encara que creixi l'economia, haurà de pagar aquest deute. En el cas de Catalunya estem parlant d'un dèficit fiscal amb un impacte net. Com es produiria això? És un càlcul complicat en què vostè ha de calcular la propensió al consum, ha de veure la càrrega fiscal, ha de veure quina és com es distribueix la despesa de l'estat central per territori i població,
I llavors calcula el residu fiscal, que ve a ser el dèficit fiscal. I llavors, per calcular quin és l'impacte de la fi del dèficit fiscal, el que ha de fer és estimar quina seria la conseqüència d'anul·lar aquest dèficit fiscal, imputant-lo a despesa pública. I aquesta despesa pública tindria un efecte que queda descrit en una variable keynesiana molt simple. Veiem que Catalunya, després de la independència, tindria un increment del 37% del producte interior brut. I fixi's que en aquest rànquing no he volgut buscar el rànquing més optimista, perquè si hagués volgut buscar el rànquing més optimista hauria buscat el producte interior per càpita en paritat de poder de compra, que llavors ja posaria Catalunya quasi bé abans d'aquest multiplicador fiscal a l'alçada de Finlàndia. Però no ho he fet, això. He mantingut Catalunya entre Itàlia i Xipre. Què passa? L'estat espanyol, efectivament, baixaria una miqueta, però Catalunya passaria a tenir un nivell molt proper als països nòrdics i justament per damunt dels Països Baixos. Cal tenir en compte això. És un benefici extraordinari. És Catalunya, finalment, podent aprofitar la seva potencialitat econòmica. Aquest és un argument molt fort. I, de moment, a mi el que m'agradaria és que els partidaris de l'unionisme preparessin un argumentari, un llistat per convèncer la gent sense por, simplement amb arguments contrastats, amb discussions franques, obertes. Ja hem arribat al final, hem de passar a la taula perquè li he de fer les preguntes relacionades amb què fa un català amb passaport canadenc en el govern federal del Canadà. D'acord, però abans no me'n descuidi, simplement aquell càlcul del 37% del multiplicador fiscal cal atribuir-lo a Joan Costa i Font, que és un professor de la London School of Economics, que aquest any està fent recerca a Harvard i, per tant, és just reconèixer que l'estudi prové d'ell. Molt bé, gràcies. Doncs si m'acompanya, per favor, anem a la taula. A veure, senyor Bordes, com és que vostè ocupa un lloc important dintre de l'estructura del govern federal del Canadà? Diguem que és una situació una miqueta improbable, oi? Jo havia estudiat aquí a Catalunya i durant un any vaig fer pràctiques al Departament de la Presidència, però sempre havia volgut veure, com diu el poema d'Espriu, i aquest any em sembla que és l'any Espriu, oi? I nosaltres en direm una frase al final. Ah, veu? Doncs volia veure què passava a nord enllà. Primer vaig estudiar durant uns mesos a Suècia, a la Universitat d'Estocolm, i després em va quedar encara més ganes de veure què es produïa en altres països. I vaig simplement demanar una beca de la Fundació La Caixa, la primera promoció que es va fer per realitzar estudis de postgrau a la Federació. La Fulbright. No, és diferent aquesta. Aquesta és una fundació d'estudis canadencs i la Fundació La Caixa, que van iniciar aquest programa amb 10 beques. La situació fou, diguem, afortunada perquè quan estava finalitzant els meus estudis, el Ministeri de Medi Ambient del govern federal canadenc estava buscant algú que pogués tractar temes de política ambiental, i la meva especialització era en innovació, ciència i medi ambient, i que pogués gestionar polítiques d'implementació de l'administració pública i que parlés castellà, francès i anglès. I aquests són els requisits que no trobaven entre els candidats canadencs i que, afortunadament, em van permetre entrar al govern canadenc i llavors, un cop vaig adquirir la nacionalitat canadenca, em va permetre esdevenir un servidor públic. Un servidor públic, eh? És maca aquesta paraula. Jo serveixo a la població canadenca amb humilitat i amb honor. És un privilegi que t'atorguin la possibilitat de treballar pel benestar de la ciutadania. I que consti que, a més, aquests anys també m'han transformat. Diguem que sóc una miqueta més purità. M'agrada que hi hagi el compliment de la llei, m'agrada que hi hagi puntualitat, m'agrada que hi hagi formalitat, un país endreçat. Quan veig Catalunya i veig la potencialitat que té com a estat català, m'atabala veure els aldarulls, les vagues generals, les cues als hospitals. I tot això el govern de la Generalitat no té marge per adreçar-ho si no té finançament. Per tant, els dos punts claus que cal que el govern de la Generalitat adreci
durant aquest any, durant aquesta legislatura, són la creació d'una agència tributària catalana i una política internacional que pugui adreçar els temes de què hem parlat, ja sigui dins la Unió Europea o en l'escenari altament improbable de l'espai econòmic europeu. Els seus col·legues canadencs miren bé Catalunya? Perquè no miren pas bé el Quebec. No necessàriament, però tingui en compte una cosa. Hi ha una política de respecte escrupolós respecte a la voluntat dels quebequesos. Hi ha esperit democràtic. El que decideixin els quebequesos serà acceptat. I a l'administració central, federal, del govern canadenc, hi ha quebequesos que hi treballen, que no han renunciat necessàriament als seus postulats sobiranistes. Existeix aquesta possibilitat. Ara, tingui en compte una cosa, el que manca aquí és una política de respecte, perquè mentre a Canadà ningú s'imaginaria la cap del Tribunal Suprem, que seria el Tribunal Constitucional, Beverly McLaughlin, per exemple, fent comentaris despectius envers Quebec, aquí, si ens remuntem a l'any 2003, per exemple, Jiménez de Parga va fer aquells comentaris que afirmaven que mentre Andalusia tenia fonts de colors, la gent d'algunes nacionalitats històriques no sabien el que era rentar-se els caps de setmana, oi? Això no es produeix a Canadà. Es respecta, i hi ha un respecte escrupolós al bilingüisme a nivell de l'estat federal. Gràcies, senyor Bordes, per haver vingut al programa Singulars. Si em permet, em quedo amb la seva última frase, o una de les seves últimes frases. El que decideixin els quebequesos serà respectat. I ja que vostè parlava d'Espriu, doncs 2013 és l'any Espriu, el centenari del naixement del poeta Salvador Espriu, i en cada edició de Singulars recollirem una frase o un fragment de la seva obra. Aquesta és la d'avui. Aquest país l'hem embastardit, però l'hem malmenat, però existeix. Gràcies per la seva atenció.